Volem veure les factures. Són els nostres diners. Senyors alcaldes, ho intentaré una altra vegada. Quant cobrava el fins ara president de la corporació, Carles Manté? Quant cobra la gerent de la corporació, Núria Constans? Té clàusula de rescissió? Té dedicació exclusiva? Està subjecte a règim d'incompatibilitats? Quin tant per cent dels 93 milions d'euros que heu gestionat el 2011 s'ha adjudicat a dit sense procés de contractació pública? Quants diners exactament li heu adjudicat a les 65 empreses de Ramon Bagó durant aquests últims 5 anys? Sobre el 1,5 milió d'euros que s'han gastat en informes a la corporació, quants informes són? Quins temes tracten? Qui els ha fet? S'han adjudicat a dit o s'ha convocat un concurs? Per què amaguen aquests informes? Sabem que, per complir amb la llei, la corporació ha de contractar una auditoria externa. Sabem que l'empresa triada ha estat la consultoria Faura Casas. Sabem que és la mateixa empresa que audita els comptes de les empreses de Ramon Bagó, un dels principals proveïdors de la corporació. Davant d'això, s'ha convocat un concurs per triar l'empresa? Quant costa aquest servei? Mentre no contesteu aquestes preguntes, vosaltres sou còmplices d'aquest escàndol que està portant patiment, dolor i pobresa al nostre país. Senyor Codina, senyor Marigó, senyora Candini, si seguiu amagant aquestes factures, esteu traint el poble que us està pagant el sou. El pitjor de tot és que aquesta gent mai en té prou. Són com els mercats. L'últim i vergonyós exemple és el del senyor Josep Maria Via, un alt càrrec convergent de Sanitat que té una empresa privada que es dedica a fer estudis per a hospitals i on la majoria dels seus càrrecs són antics gestors de la sanitat pública. Los gobiernos, escribía aquest senyor al diari El País, deberían ceder la gestión de servicios sanitarios a las empresas, ya que la gestión pública está asfixiada por los controles. Senyor Via, que potser no li seria més còmode que li ingressessin directament els diners de la nostra sanitat a un compte a Liechtenstein? Apa, i fora burocràcia. Això que vostè anomena burocràcia es diu democràcia. I és la capacitat del poble per controlar en què es gasta els diners gent com vostè, com Bagó, com Manté i com tants altres que s'han enriquit a costa d'enfonsar la nostra sanitat. Un grup de persones que, amb l'ajut dels grans partits polítics, han convertit el Parlament de Catalunya en un teatre on els diputats miren impotents com els grups de poder s'emporten els diners dels ciutadans. I no només de la sanitat. Aquesta manera de robar també s'aplica a escoles concertades, a fundacions, a empreses semipúbliques de tots colors que porten anys gastant diners sense control. Ens estan robant els diners i a sobre ens volen cobrar €1 per recepta, ens volen fer esperar els passadissos, abaixen els sous als professionals. Què més ens deixarem fer? Davant d'aquesta situació, vull fer una crida als ciutadans de Catalunya a rebel·lar-se davant d'aquest robatori. Faig una crida als professionals sanitaris de la corporació que no acceptin ni una rebaixa més, ni un acomiadament més, mentre no surtin a la llum totes les factures. Faig una crida a aquells treballadors que des de fa anys miren impotents com a la seva empresa pública, a la seva fundació, es gasten els diners públics en luxes, privilegis i contractes amb l'empresa del seu cosí. Denuncieu! Feu públiques les factures. Faig una crida a la ciutadania a preguntar, a anar als plens, a preguntar per les despeses de les empreses municipals del seu poble. Faig una crida a fer vigilància per veure a quina hora entren i surten de la feina tots aquests directius que cobren milers d'euros al mes i que no donen explicacions a ningú. Cal seguir l'exemple dels 3 nois de la CUP de Reus, que amb només un regidor al municipi estan posant contra les cordes els peixos grossos de la sanitat catalana. Uns nois que demanant factures han aconseguit que sigui admès a tràmit a l'Audiència Nacional una denúncia per desviament de fons públics i que la Unió Europea també estigui investigant. Cal seguir l'exemple de Catac Sanitat,
on es llegeixen cada dia el BOE per trobar les trampes que ens paren els que ens estan robant. Cal seguir l'exemple de la Iniciativa Penal Popular, on un grup de ciutadans treballa per portar davant dels tribunals els responsables d'aquesta sanitat corrupta. Cal seguir aquests exemples i cal que cada dia siguem més. Ens hi juguem molt i no podem esperar res de ningú. Només el poble defensarà el poble. La meva última petició és que si aquest vídeo us ha semblat interessant, el difoneu el més possible, per qualsevol mitjà, fent xerrades als barris, enganxeu cartells, compartiu al Facebook, a Twitter, parleu a la taula del diumenge amb la família, amb els amics. Està en joc el nostre futur.